los particulares, pero se van a hacer. Eso a estos de aquí, de la ciudad. Llama a Marisa. Para llenarla, Es verdad, sí. En esta concentració que hem citat, però que sobretot ha sigut tot molt ràpid, com sabeu, però és que hem de moure'ns. Si no ens movem, ja sabeu que no eixirem en cap foto. Aleshores, primer que res, abans de començar dient les reivindicacions i llegint el manifest que hem preparat, els meus companys del col·lectiu Pense Pensions Dignes, al qual espere que tot el poble de Sueca s'adherisca. Allí, quan acabarem, o si voleu, hi ha una persona en una tauleta al fons que està prenent nota de totes les persones que volen adherir-se. I la primera qüestió que farem serà el 22 anar a la manifestació que s'ha programat a València per la coordinadora estatal de les pensions públiques que han vingut, en aquest cas la de València, a recolzar el nostre acte, la nostra concentració, i voldríem que hi participareu el màxim de persones possibles. Jo he parlat ja, i ho vam parlar l'altre dia en la reunió, de fletar un autocar a 4 euros per persona, i si omplim l'autobús, evidentment anirem en autobús. També la persona que està ahí darrere, que és Loreto, en la tauleta, pren nota de totes aquelles persones que vulguin i aportar els 4 euros. És que això nosaltres eixim del zero, per tant les coses les han de pagar. I apuntar-se al col·lectiu, no hem ficat quota, perquè si som un col·lectiu de persones que molts cobren poquet, evidentment no podem ficar quota, però sí, per començar, el que vam dir és que quan s'inscriguereu aportar 2 euros per persona, que així es permetria, que és el que vam fer farà 15 dies en l'Ateneu, fer la pancarta, els pasquins que heu vist, en fi, això és el que ens ha permès. El col·lectiu Pense Pensions Dignes. Som el col·lectiu de pensionistes, Pense Pensions Dignes, que acaba de néixer a Sueca per denunciar el greu problema que actualment estem patint totes i tots els pensionistes, la pèrdua progressiva dels nostres drets que tant ens costaren d'aconseguir i que hem d'aturar amb la nostra lluita. Perquè del contrari, en el futur, les nostres filles, els nostres fills, les nostres netes i els nostres nets el patiran. La desaparició del sistema públic de pensions. El nostre recorregut transcorre per un camí estret, costerut, pedregós, però que tots junts, fent pinya, desembocarà en una via ampla, plana, una autovia que no una autopista, per al futur dels que ens succeiran. Estem davant d'un moment històric. Les pensionistes i els pensionistes, les treballadores i els treballadors, la joventut,
En definitiva, tota la societat no podem quedar-nos de braços ni de vent, no podem quedar-nos de braços creuats, veient com el poder desmantella el poc que queda de l'anomenat estat del benestar. Hem assistit impassibles a les maniobres que els governants de torn han efectuat. Per començar, davant de la gran crisi que van patir, congelaren les pensions. Després, l'augment insignificat del 0,25%. I ara que, segons diuen, ja hem eixit de la crisi, que som la locomotora d'Europa perquè som els que més hem crescut, no sols no volen saber res d'un augment de les pensions segons l'IPC i recobrar el poder adquisitiu perdut, sinó que plana sobre nosaltres l'espasa de Damocles i en un futur més proper dels que molts es pensen, la desaparició del sistema públic de pensions i la substitució per a qui puga pagar-los de plans de pensions privats. Com hem arribat fins ací? Quan milions de treballadors i treballadores han cotitzat sovint més de 40 anys. Per què la famosa guardiola de la Seguretat Social amb un superàvit de més de 70.000 milions d'euros ha desaparegut i a més han hagut de fer préstecs per pagar-nos les pagues extres? Segons els nostres dirigents, perquè les persones majors vivim cada vegada més anys, perquè l'import de les jubilacions d'ara és més quantiós, perquè encara hi ha una alta taxa d'atur. Segons nosaltres, tots els pensionistes, i em penso que tothom, pensem, perquè han sigut uns pèssims gestors. Han malbaratat els nostres diners en projectes amb escàs o nul benefici, però sobretot pèrdues, autopistes rescatades, aeroports sense avions i sense passatgers, trens d'alta velocitat, amb apenes viatgers, rescat bancari i un llarg, etc. Sense oblidar-nos del plat fort del país, la corrupció. Perquè les reformes laborals dutes a terme han empobrit la classe mitjana treballadora, perquè la joventut, la millor preparada de la història, treballa en precari i mal remunerada, per la qual cosa les cotitzacions a la seguretat social també es redueixen. Evidentment, així els comptes no ixen. Com volen acabar amb el mal de cap que els origina les pensions? Posant tota la maquinària de convicció que tenen al seu servei, perquè ens arribi, perquè assumim i en definitiva ens convença dia darrere dia que el sistema públic de pensions no és sostenible, que cal fer-se plans de pensions privats. És com un mantra que va calant en l'opinió pública fins al punt que la gent més jove ja està convençuda que no va cobrar. Què passa amb els que ja estem cobrant? Com que no s'ho poden llevar, l'augment anual va reduint-se a la mínima expressió, 0,25%, i així anem perdent any darrere any poder adquisitiu. Què va passar? És que van incorporar-se en pocs anys al col·lectiu de pensionistes. Doncs allargar l'edat de la jubilació, que ha passat de 65 anys, progressivament passarà a 67. Ho havia ficat així. Però també sabeu que ja hi ha veus des del poder que pensen que l'edat de jubilació haurà d'allargar-se a 75 anys i per què no als 80. I mentrestant, nosaltres continuarem perdent poder adquisitiu, però també per això tenen solució. Ja sabeu les darreres declaracions del governador del Banc d'Espanya. Com que la majoria dels pensionistes tenen casa pròpia, no han de pagar 600 euros de lloguer, només 100 euros de comunitat, per tant, se n'estalvien 500. Ja està, problema resolt. Vergonyós, indignant, humiliant. Manifestem el nostre desacord amb un sistema de privatització de les pensions que empobreix el pensionista però enriqueix la banca. Un exemple del fracàs de les pensions privades, Xile. No podem deixar que ens enganyen, que ens manipulen i sobretot no hem d'assumir, joves i vells, que el sistema públic de pensions no és viable.
La solució passa per incloure les pensions públiques als pressupostos generals de l'Estat. Exigim la revalorització de les pensions segons l'IPC, la recuperació de la pèrdua del poder adquisitiu, la derogació de les dues reformes laborals, la rebaixa de l'edat de jubilació a 65 anys, la supressió de l'anomenat factor de sostenibilitat, garantir les pensions públiques com a dret constitucional, denunciem la discriminació salarial de les dones i diguem no a les polítiques elitistes del govern. No volem de cap manera que la frase del genial Groucho Marx s'imposi a les nostres vides. Eixim de les majors profunditats de la pobresa per arribar fins als cims més alts de la misèria. Fem una crida a tots en general i a la joventut en particular perquè de Sueca i de tots els pobles veïns s'adherisquen al nostre col·lectiu i se solidaritzen amb la nostra lluita, que és la de totes i tots, i participen en totes les concentracions i manifestacions que es convoquen fins a assolir els nostres objectius. Tots junts ho aconseguirem. Recordeu que la nostra lluita és la vostra victòria. En el 2011, que ya contemplaba que había que pasar paulatinamente, había que pasar el 52% del cálculo que se hace de la base del capital a la ayuda de un video de 23 de pasar a 60%. Eso está un ingreso para que eso se revalute ya en la comunidad. Para coger lo que decía el malabarista de turno, que quiere engañar, que quiere pintar los tonos. Tenemos un hacha encima y hasta que no se aclare el tema de las pensiones, no es verdad. De la crisis no hablan de todos, evidentemente hablan de ellos. Lo que ellos sí que pues nunca han estado en crisis, ellos sí que están saliendo de la crisis, pero el tema de la tarta sigue siendo la misma. ¿Sabéis lo que ha cambiado? El reparto. Cada vez los sueldos y demás participan menos en el reparto de esa tarta. Lo que más potencian y demás, cada vez lo veis y de vez en cuando se les escapa de que cada vez hay más ricos. Gràcies. Vos espere a partir del dia, me penso que és 13 d'abril, que totes les setmanes farem una concentració i sobretot, per favor, de tots els pobles de la Ribera, que n'hi ha molts, i que venen al mercat a Sueca els divendres, que s'adherisquen i que se sumen a això, que és el nostre futur, però més el futur dels que venen darrere. D'acord? Gràcies. Nosaltres també havíem pensat en uns eslògans que fem pinya per una pensió digna. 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 Vale que se senta, Per una pensió digna. Fem pinya per una pensió digna. Molt bé, gràcies. Si teniu alguna pregunta, podeu aprofitar perquè els de la coordinadora estan molt preparats per a respondre a totes les qüestions de les pensions. Ja vegeu que se reivindica tot. Per una pensió digna. Per una pensió digna. Per una pensió digna.